Una bona manera de preservar el patrimoni històric de la ciutat és donar-li un nou ús. Seguint aquesta tesi, l'Ajuntament ha aprovat la creació del Casal de Joves del Poble Nou a l'antic recinte fabril de Can Ricard. Aquest era un equipament que els joves del barri reivindicaven des de feia 7 anys. En concret, demanaven que es construís en un edifici del carrer de Pallars. El context econòmic va fer inviable aquell projecte. Això va portar l'Ajuntament a treballar amb els col·lectius juvenils en la recerca d'aquest nou espai. Aquí també hi haurà una sinergia que jo crec que és molt interessant, que és que la resta de Can Ricard serà Universitat de Barcelona. Per tant, tindrem un espai de joves en un lloc on no només hi ha joves, però hi ha joves, i a més amb un entorn que dona molt joc perquè aquest casal de joves pugui fer coses francament importants. Al novembre començaran les obres de rehabilitació de la nau que acollirà l'equipament. Té 656 metres quadrats distribuïts en dues plantes. Al primer pis hi haurà el vestíbul del casal i una gran sala d'actes, i al segon es faran sales de reunions, tallers, una sala d'informàtica i dos bucs d'assaig. Les obres duraran 6 mesos i tindran un cost de més d'1.061.000 euros.